Hola! Hola a tots i totes. Com esteu? Jo bé, anar fent. Jo anar fent. Estic bé de salut i tota la pesca, però bé, estic bé. I bé, volia començar... Estan aquí els gossos. Bé, el tema d'aquest vídeo... Quina barbota, Bueno, el tema d'aquest vídeo és perquè volia parlar d'un tema molt interessant, que a mi em sembla molt interessant. Però primer de tot volia informar i poder dir-vos que fa poc que em vaig fer un altre Instagram. Vaig fer un altre Instagram perquè, bé, l'altre Instagram me'l van treure i, bueno, coses i ja està. Per coses, no? I ara tinc un altre Instagram. Bé, això i que bé. I bueno, això. Bé, volia parlar avui volia parlar sobre un tema molt interessant sobre el Barça, sobre el Futbol Club Barcelona i Jordi Pujol, no? Jordi Pujol i en Núñez. Josep Lluís Núñez. En Núñez. Un personatge interessant, no? Bé, com el Pujol. Bueno, per on començo? D'acord. Bé, com ja sabeu perfectament, Jordi Pujol va ser president de Catalunya del 1980 al 2003. Déu-n'hi-do. I va ser ell, uns quants més, que van crear. Jordi Pujol va ser el fundador de Convergència Democràtica. I després es va passar a dir Convergència i Unió, perquè Unió era un altre partit i es va unir, bueno, tot aquest rotllo, no? Convergència i Unió, o Convergència, d'acord? Convergència Democràtica. Bé, com ja sabeu, Jordi Pujol va arribar a la presidència del Futbol Club Barcelona al 1980. De la Generalitat, que ara m'he equivocat. Bé, Jordi Pujol va arribar a la presidència de la Generalitat de Catalunya al 1980 amb Convergència i Unió. Bueno, democràtica, d'acord. Convergència. I va estar molts anys. Es pot dir que va ser un dels grans presidents de Catalunya. Correcte, vull dir, va fer coses bones i dolentes, no? Evidentment. Però va ser un dels grans presidents de Catalunya, sí. I un dels més estimats de Catalunya, Jordi Pujol. Bé, va ser un polític molt polèmic, va tenir llums i ombres, llum i foscor, no? Llum i foscor. Va ser un president polític amb moltes coses, tan bones com dolentes. D'acord? Però els catalans l'estimaven moltíssim, a Jordi Pujol. Per això guanyava. Per això era un personatge molt important històric a Catalunya, no? I encara ho és. Per bé o per mal és així, no? En fi. Després, primer, parlo d'una de les persones que vull parlar, que és Jordi Pujol. Després vull parlar sobre el Josep Lluís Núñez. Josep Lluís Núñez, com ja sabeu, va ser president del Barça del 78 al 2000. Si mal no m'equivoco, em sembla que sí. I va ser un dels grans, a nivell de presidència, s'ha de reconèixer que va ser un dels grans presidents del Barça, o per molts barcelonistes i del futbol, o aficionats del futbol, va ser un dels grans,
es considera un dels millors presidents que ha tingut el Barça. D'acord. Per títols, per títols, per moltes coses. Va ser un personatge polític, no? Es pot dir. Va ser un personatge polític, persona, president, bastant polèmic, igual que Jordi Pujol, no? I molts. Núñez va ser llum i foscor, no? A la vegada. Va ser tant negatiu com positiu, no? La seva presidència al Barça. Un home bastant bé, interessant, no? Un personatge molt interessant que també vull explicar, no? El per què vull parlar també de Núñez i el Barça, perquè evidentment el Barça, el Futbol Club Barcelona i Núñez estaven units, no? Ara que evidentment parlaré de Núñez en aquest sentit, val? Personatge, bé. Bé, aviam, aquesta aquí la gosseta, mira, ensenyo la gosseta, mira carinyo, hola, mira, i ella aquí està aquí. Bueno, a seguir. I pa, aviam, per on vaig a seguir, aviam. Seguint el tema que vull parlar és que, per exemple, el Futbol Club Barcelona i la pròpia Generalitat de Catalunya, amb molts presidents, amb els presidents que ha tingut Catalunya, sempre han tingut un vincle històric, polític, econòmic, també com mal, no? O sigui, ja sigui per bé o com mal, o sigui, corrupció, política, història, tot això, no? Ja m'enteneu al que vull arribar, no? Vale, hi ha una part, bueno, ara parlaré, amb això el que vull dir és que, mira, avui parlaré sobre l'època dels 80, d'acord? Dels 80. L'època que Jordi Pujol va arribar a la presidència de Catalunya, no? De la Generalitat de Catalunya, d'acord? Com ja sabeu, bé, jo sempre he dit que el futbol i la política, o la corrupció, la política, el futbol, etc., sempre han tingut un vincle especial, no? No només a Catalunya, o a Espanya, o a França, a tot el món, a tots els països. I perquè, mira, moltes vegades, com us diria jo, moltes vegades es parla sobre el Real Madrid, Florentino Pérez, Franco, l'estat espanyol, Madrid, o l'estat espanyol i el Real Madrid, no? O el Madrid i l'estat espanyol sempre han tingut un vincle especial de poder, econòmic, polític i corrupció i tot això, no? I sí, evidentment, el Real Madrid i l'estat espanyol doncs sempre han tingut un vincle especial, amb Franco i sense Franco, sempre. Per què? Perquè el Madrid, evidentment, el Real Madrid sempre ha estat a l'equip de la capital d'Espanya, o el Real Madrid sempre ha estat més que un club. O sigui, el Real Madrid, amb Franco i sense Franco, sempre és i serà, perquè és així, sempre serà a l'equip de la capital d'Espanya, no? Llavors té un vincle molt especial amb l'estat espanyol, econòmic i polític. Ja està, és així. Per bé o per mal és així, d'acord? Doncs jo amb això el que volia... I sempre serà criticat, no?, per això, i jo ho entenc. Jo soc del Madrid i jo també ho critico, evidentment. I a mi no m'agrada, A mi Florentino Pérez, com els altres presidents que han tingut al Madrid, Santiago Bernabéu, etc., han sigut uns fills de putes. Corruptes, mafiosos, terribles. És terrible. Però és així, val? I s'ha de criticar, evidentment. Val?
Però els primers que haurien de criticar això serien els espanyols de Madrid, no? Que és... Bueno, ja m'enteneu. Però bueno, es pot criticar, evidentment, i es critica molt. Però bé, doncs jo vull fer el mateix amb el Barça. Jo voldria fer el mateix amb el Futbol Club Barcelona, no? Envers amb els diferents presidents que ha tingut el Futbol Club Barcelona durant molts anys, d'acord? Que jo recordi, d'acord? Doncs jo vull fer el mateix. Una crítica, jo vull fer el mateix. Jo vull fer una crítica a el que és el Barça i tot això, no? Igual que el Real Madrid, doncs el Barça, d'acord? Espero que m'entengueu el que vull explicar, no? Per on vaig? D'acord, d'acord. Per on començo? D'acord. Mira, començaré per explicar els anys 80, no? Finals dels 70, principis dels 80, d'acord? Al 78, al 1978, al Futbol Club Barcelona hi van haver unes eleccions pel 78, al 1978. I va sortir guanyador un tal Josep Lluís Núñez, un empresari madrileny, em sembla, però no era català. Josep Lluís Núñez no era català. No, era andalús, em sembla. Perdoneu si m'equivoco, però no era català. Bueno, total, Josep Lluís Núñez va arribar a la presidència del Barça, del Futbol Club Barcelona, no? Al 78, a finals dels 70 i principis dels 80, més o menys. Bé, Josep Lluís Núñez era un empresari, tenia una empresa d'una constructora, era un empresari, tenia molts diners, venia de bona família, tinc entès que venia de bona família, i bé, i tenia, doncs, i va heredar, em sembla que va heredar una empresa, etc. Bueno, total, que tenia una empresa, tenia una empresa de construcció. Bé, tenia una empresa, una constructora. Està aquí. I... Bé, sembla que ve el meu pare. Bueno, segueixo. Total, Josep Lluís Núñez va arribar a la presidència del Barça, del Futbol Club Barcelona, al 78, i era un empresari, doncs, era un empresari que tenia molts diners, etc. Tenia una empresa, una constructora, havia fet molts diners, als anys 70 havia fet molts diners, i era un empresari una mica fill de puta. Era un empresari que tenia negoci... Era un empresari com semblant a Florentino Pérez, no? Era un empresari que s'havia arruïnat diverses vegades, era un estafador, havia estafat a la gent, era un estafador, total, Josep Lluís Núñez, el Núñez era un empresari corrupte i mafiós, sí, havia estafat, era un corrupte de manual. I, total, aquesta persona va arribar a la presidència del Barça, va estar del 78 al 2003, i Josep Lluís Núñez tenia uns vincles importants i molt forts, amb la pròpia Generalitat de Catalunya, amb el propi Jordi Pujol. Jordi Pujol i Núñez eren amics íntims, tenien bona amistat, eren amics, i més que amics, tenien negocis. Evidentment, en aquella època era així. Jordi Pujol
Jordi Pujol feia negocis, tenia molts amics. Jordi Pujol, amics. Bueno, ja m'entén, amics, negocis, tenia molts negocis amb tothom. Evidentment, saps? Saber perquè Jordi Pujol tenia una empresa, etc. Bé, venia d'una família que tenien diners i que tenien d'empresaris. Bé, total, el tema. Núñez, Josep Lluís Núñez, doncs tenia vincles amb la pròpia Generalitat de Catalunya i amb el propi president de Catalunya. O sigui, amb Convergència i Unió. Perdoneu. Convergència Democràtica. Bé, en Convergència. El tema és, a on vull arribar? El propi Josep Lluís Núñez tenia uns vincles molt forts, molt importants, amb la pròpia Convergència Democràtica. O sigui, amb el Pujol, perquè eren amics i tenien negocis vinculats amb la construcció, vinculats amb les diferents empreses que tenien entre ells, total, corrupció política. Màfia, corrupció política. Ja està, és així. Evidentment, és així. Amb el que vull arribar això, és més. I per què? I per què crec que és així? Evidentment. Hi va haver una època als 70, abans dels 70, l'any 50, es va crear a Catalunya, el pare, em sembla que el pare del Jordi Pujol va crear un banc, una banca catalana, que després aquest banc va passar en mans de Jordi Pujol, el seu fill. Doncs amb el que vull arribar, ara explicaré el tema de Banca Catalana. Banca Catalana va ser un banc que es va crear per al 50 i alguna cosa, 54 em sembla, per allà al 50, i va ser un banc creat als anys 54, més o menys, i que va ser, i un dels hereus d'aquest banc, de la família, va ser Jordi Pujol, d'acord? Total, aquest banc representa que va fer fallida i va tancar, va fer fallida i va plegar el 2000. El 2000 aquest banc va passar en mans de Banco Vizcaya, em sembla. A l'any 2000, perdoneu, no. A l'any 2000, aquest banc, Banca Catalana, va passar en mans de BBVA, més o menys, d'acord? És més, total, Banca Catalana, perdoneu. Banca Catalana va ser un banc que va fer fallida. Va fer fallida als anys 80, als 80 i 90. Què passa? Doncs aquest banc va fer fallida, per què? Perquè els seus directors, o sigui, darrere d'aquest banc estava Jordi Pujol i altres empresaris i corruptes polítics, evidentment. Per què? Perquè darrere de l'estafa de Banca Catalana i de la seva fallida estava Convergència Democràtica o Convergència i Unió, d'acord? Convergència. Estava Pujol i la família Pujol, entre altres. Hi ha altres empresaris i empresaris com Núñez. Amb el que vull dir amb això és que el Futbol Club Barcelona i Josep Lluís Núñez tenien un vincle molt fort, molt especial, amb la pròpia Generalitat de Catalunya, amb Jordi Pujol i Convergència. Evidentment amb Banca Catalana. Per què? El Futbol Club Barcelona, a mitjans dels 90,
a mitjans dels 90, a la seva samarreta hi portava banca catalana. La samarreta del Barça, de futbol, de hoquei, etc. No? Clar, després d'uns anys, amb el que vull dir això és que el Barça, el club, el Futbol Club Barcelona, amb la presidència de Núñez, el Barça va ser un club corrupte i mafiós. O sigui, millor dit, Núñez. És a dir, Núñez tenia el Futbol Club Barcelona amb la presidència de Núñez i Gaspar, i amb el Gaspar també, tenien un vincle molt especial amb el propi Jordi Pujol i Convergència Democràtica, d'acord? Amb banca catalana, amb el 3%, d'acord? Amb el 3% també, total. Amb el que vull arribar amb això és que el Barça, el Futbol Club Barcelona, i amb els seus presidents que ha tingut, el Barça ha sigut històricament un club corrupte i mafiós, com el Madrid de Florentino Pérez i altres. És un fet, o sigui, és un fet que el Barça, és un fet que el Futbol Club Barcelona de Josep Lluís Núñez i fins i tot amb el Bueno, bé, és un fet, o sigui, total, és un fet que el Futbol Club Barcelona de Josep Lluís Núñez, aviam, és un fet que el Futbol Club Barcelona de Núñez, Josep Lluís Núñez, i la pròpia Generalitat de Catalunya amb Jordi Pujol tenien un vincle especial. Un vincle especial de polític, corrupció i màfia. Tot estava junt, o sigui, al final, el poder, el Barça i el poder. El poder mitjançant amb els diferents presidents que ha tingut el Barça. Perquè el Barça ha tingut en Núñez, que era un corrupte i un mafiós, evidentment, només cal... I després el seu successor, el successor de Núñez, ja m'enteneu. Espereu. És que ara no em surt. És que he de buscar una cosa, és que ara no em surt. Estic buscant una cosa. Barcelona. Ara, és que estic buscant una cosa. Mira, el que volia explicar, el que volia dir és que, mira, el Josep Lluís... Quina merda directa. Aquest meu pare. El que volia explicar és que el Josep Lluís Núñez tenia i el Barça i el Futbol Club Barcelona en aquell moment tenien vincles especials de poder polític
envers amb la pròpia Generalitat, que tenien un vincle especial. La Generalitat de Catalunya de Jordi Pujol i Convergència Democràtica, la banca catalana, el 3% també, altres coses i altres casos de corrupció, i evidentment Josep Lluís Núñez i Jordi Pujol tenien una connexió política, total, que tant uns com altres, el Barça i la pròpia Generalitat de Catalunya han tingut vincles polítics de poder. Poder polític. Sempre han tingut un vincle especial de poder. Poder polític i històric, i també corrupció i màfia, evidentment, han tingut moltes coses. Total, aquest directe és una mica raro, ja ho sé, no? Potser no m'ha sortit massa bé, però bueno, és el que hi ha. Total, Núñez, en resumint, el Futbol Club Barcelona, de Josep Lluís Núñez, entre altres, sempre han tingut un vincle especial amb la pròpia Generalitat de Catalunya. En aquest cas, amb Jordi Pujol. O sigui, Convergència Democràtica. Per què? Pel cas de Banca Catalana. El cas de Banca Catalana va ser un cas de corrupció increïble, o sigui, terrible. Vull dir, per això, vull dir que entre altres casos, no, de corrupció. Llavors moltes vegades es parla que si el Madrid no sé què, però és que el Barça també. El Barça és un club corrupte i mafiós, igual que el Madrid. Pel cas que us estic explicant, no? Però això és important. Després s'ha de dir també que Joan Gaspar va ser el successor de Núñez. I Joan Gaspar també. Joan Gaspar també era un corrupte i un mafiós, no? Per què? Perquè Joan Gaspar va ser molts anys el segon de Josep Lluís Núñez, i evidentment també tenia vincles amb Convergència Democràtica i amb el Pujol. Eren molt amics, vull dir, el que està clar aquí, mira, amb això el que vull arribar, el que està clar és que el poder, la pròpia Generalitat de Catalunya amb el Jordi Pujol i Convergència Democràtica, i el Futbol Club Barcelona de Núñez, Josep Lluís Núñez, i el propi Joan Gaspar, que era segon, tenien vincles especials, és a dir, Generalitat i Futbol Club Barcelona. Sempre han tingut un vincle especial de poder econòmic i polític. I també corrupció, màfia i moltes merdes. Banca Catalana, 3% també, entre altres coses. I és així. En fi, amb el que vull arribar amb tot això per acabar, és que hem de saber criticar a tots. La corrupció política envers amb Catalunya, amb el Jordi Pujol, amb Convergència i Unió, o Convergència a seques. Després, és un fet, no? És un fet que Convergència Democràtica o Convergència i Unió o l'actual Junts són partits corruptes, mafiosos, com Esquerra Republicana, però vull dir, aquests presidents al llarg de la història de Catalunya sempre han tingut un vincle especial amb el Futbol Club Barcelona, perquè el Barça, des del meu punt de vista, el Futbol Club Barcelona sempre ha sigut l'equip de Catalunya,
de la pròpia Generalitat. O sigui, políticament parlant, al Barça, els diferents presidents que han manat al propi club sempre han tingut un vincle molt especial amb els propis polítics de la pròpia Generalitat de Catalunya. Llavors, evidentment que el Barça és històricament segur que ha sigut un club corrupte i mafiós, com el Madrid. Llavors, és així. Llavors, és un fet, no? És un fet que és així. Bé, crec que sí. Espero que m'entengueu el que vull dir-vos amb tot això, que no hi ha ni bons ni dolents, al final és tota la mateixa merda. Barça-Madrid, al final, des del meu punt de vista, històricament Barça-Madrid sempre han sigut la mateixa merda, sempre. Corrupció i màfia política. I poder. Sí, sempre. Sempre han tingut un vincle especial Barça-Madrid, el Madrid amb l'estat espanyol, el Barça amb Catalunya, amb tot això, no? I al final és així, per bé o per mal és així, no? I no res, tot això, bàsicament tot això és una crítica al Futbol Club Barcelona, i als diferents presidents que han passat al Barça, i que la gent, bueno, pensi el que vulgui, no? No res, me'n vaig. Adéu!